això li he donat el nom de fantasies cromàtiques. Llavors això ho faig amb tintes i, bueno, amb una tècnica que és el de menys, perquè més que res és el moment de fer-lo, doncs jugar amb els colors. Jugar, ells tenen una mica la seva vida i jo tinc les meves idees i mirar doncs, de no respectar-nos tots els colors i jo i el que surt, no? És que, a veure, és que ja dic, la tècnica no té gaire embuttats, és paper, són tintes i és fer córrer les tintes, no? Llavors, primer hi ha una mena de preparació dels colors, els colors els tinc que fer cada vegada i no sempre reaccionen igual, perquè depèn de si fa calor, si fa fred, si fa temps que està, si has posat més dissolvent, si menys dissolvent, que el que sigui. Ho faig perquè m'agrada, jo més bé em dedico a coses intel·lectuals i això és una mica de, el que diuen, vàlvula d'escape, una cosa completament diferent.